ara per aquí un micro, aneu demanant paraules mentre us ho aneu pensant. Jo en tinc una, jo us vull fer una pregunta, a veure, un dels dos, per trencar el foc, però avui es tracta de que preguntem. Tot sovint organitzem actes, hi ha una conferència i quan queden 10 minuts tothom té moltes ganes de preguntar i s'ha de dir prou, que és tard. Doncs avui ens hi dedicarem tota l'estona, així que aneu-hi pensant i aneu preguntant. Has dit una cosa, Mireia, que m'ha cridat l'atenció, perquè has dit, bueno, ara tindrem molta feina perquè ve la campanya i la que ens vindrà. Què ens vindrà? Què ens vindrà? Què us imagineu que pot venir? Per part d'aquí? Del cel, del món mundial. No, jo ho deia, la CUP ja porta un centenar d'actes aquest estiu, hem tingut poques vacances, no passa res, jo estic encantada de fer actes i parlar a les places. La campanya electoral són actes, tots els diputats, pràcticament cada dia, i estarem encantats perquè falten vots pel sí, per assegurar aquesta victòria del sí, però sobretot jo crec que el que vindrà no ho podem preveure, perquè tampoc depèn de nosaltres, depèn de l'estat espanyol i d'allò que s'atreveixi a fer l'estat espanyol. El que sí que tenim clar és que l'aprovació d'aquestes lleis i la formació de la sindicatura electoral i la convocatòria, el decret de convocatòria del referèndum, per nosaltres són actes de desobediència a l'estat espanyol. I l'altre dia tenim el debat si cal dir desobediència, insubmissió o parlament sobirà, que cadascú utilitzi la paraula que vulgui, però hi ha un estat que ens prohibeix una cosa i nosaltres ens empoderem per fer-la. Aleshores, aquest serà el primer moment de xoc amb l'estat i ja veurem com reaccionarà. El que sí que està clar també és que els 72 que estarem allà tancats, el Parlament i el Govern, tots els càrrecs, els directors generals, secretaris, no són prous per defensar aquesta convocatòria del referèndum. Necessitem a la gent engrescada, mobilitzada. Si hi ha una reacció repressiva de l'estat espanyol, us necessitem al nostre costat, perquè 72 persones no són res. Podem pitjar el voto verd del sí a la votació del referèndum, però si no tenim tot un poble al darrere, a les portes del Parlament, estarem sols. Jo no tinc cap mena de dubte que aquest poble a les portes del Parlament hi serà, no? Però és important posar-se al cap de que heu d'estar constantment mobilitzats, reaccionant a tot allò que pugui anar passant, perquè ens heu d'ajudar a defensar la convocatòria d'aquest referèndum. No, en aquest cas el que comentava era la Mireia, el concepte sigui insubmissió, sigui desobediència, el que sigui, farem el que toqui. I això no heu de tenir cap mena de dubte, no tenim cap mena de por, estem determinats a anar fins al final, perquè ara començaran una campanya que ja fa temps que porten, que és sobretot la campanya mediàtica, per exemple la Mireia doncs, també l'ha patit a base de bé. Aquesta setmana el Benet Salelles o el Jaume Sens, doncs, que segons mitjans de referència imparcials, neutrals i que són paradigma de bon periodisme de Madrid, doncs que diuen que han estat advocats de terroristes i que lògicament han aconseguit que els posessin en llibertat. Doncs cada setmana aniran dient cosetes, suposo potser la setmana que ve, potser ens tocarà a nosaltres, no tocarà a mi, i diran doncs, que jo tinc un compte corrent a Suïssa o que sóc traficant d'antiguitats d'Egipte o qualsevol tonteria d'aquestes. Aniran dient mil cosetes, bueno, doncs escolteu, posarem en un àlbum i després quan siguem vellets ho repassarem i riurem, mira què ens van dir, ha, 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 ja està. Anirà per aquí, la campanya mediàtica per una banda, la campanya judicial per una altra, que ja sabeu, doncs, a més del Parlament ja ha començat l'ofensiva, el govern, sabeu també doncs, que l'anterior president i antics consellers doncs, també han començat... Oh. Doncs sabeu que hi ha tota la campanya judicial començada anteriorment només per fer un simulacre, o sigui, per fer una enquesta, que va ser el 9N, demanant responsabilitats econòmiques, doncs clar, ara, perquè farem el referèndum de veritat, no escolteu, nosaltres estem determinats a arribar fins al final, siguin quines siguin les conseqüències. Ara bé, si es queda en casa meva, que es quedi l'hipoteca també, eh? Si s'ho porta, que s'ho portin tot. Que no es portin l'hipoteca perquè igual des de la presó no puc pagar l'hipoteca. Per tant, que s'ho quedin, que s'ho quedin tot. Passarà qualsevol cosa. Nosaltres, com a Parlament, els
que circumstancialment ara estem al Parlament en representació vostra, perquè la força, com ha dit la Mireia, sou altres. Nosaltres farem tot el que toqui. Tots els instruments democràtics, participatius i pacífics els aplicarem. El que no sabem serà què farà l'estat espanyol. Que nosaltres, que també com deia la Mireia, que tindrem un munt d'actes, farem un munt de campanya, farem un munt de quilòmetres, dormirem poquíssimes hores, però per estar amb vosaltres això és un plaer. Ara bé, què faran els altres? Doncs permanezcan atentos a sus pantalles. Sí. Jo vull agrair a la Mireia Bolla la valentia que ha tingut aquests dies de fer públic i notori allò que ja és de ple coneixement de tothom, però que ningú havia tingut les agalles de fer-ho públic. De fer-ho públic, com és el tema de la relació entre les monarquies saudí i espanyola. El cinisme d'aquesta gent, que a més Espanya està venent armes a Aràbia Saudita i que serveixen per matar gent innocent a través de l'estat islàmic. És vergonyós que aquesta gent hagin estat a Barcelona fent-se la foto davant de malalts, de ferits del drama que es va viure a Barcelona, que estiguessin a la plaça de Catalunya davant de 100.000 persones i que encara intentin vindre aquest dissabte a la manifestació. També he d'agrair-te que també vas ser la primera persona que vas fer públic que la CUP no hi aniria si estava en aquesta gent a primera fila. Això ha tingut el seu ressò i ara tothom està d'acord de que aquesta gentussa no ha d'estar davant i que han d'estar les persones que van patir i que van treballar amb el tema de lo que va passar a la Rambla de les Colònies. Gràcies. Agraeixo molt el comentari. Bueno, a nosaltres ens agrada sempre tenir debats complexos i no donar per fet moltes coses que semblen com de calaix, no? I ens agrada que explicar les coses que són de sentit comú. I efectivament, recordo un viatge del rei a Aràbia Saudí, que hi ha unes fotos que corren per xarxes aquests dies, on va anar a tancar negocis d'un munt d'empreses espanyoles amb aquests països d'aquí, no? Amb Qatar, amb els Emirats Àrabs, i són aquestes monarquies, juntament amb Turquia, no? El senyor Erdogan, que també és amiguet de Mariano Rajoy, són els màxims impulsors d'Estat Islàmic, d'ISIS, i al final els que van atemptar a Barcelona són gent fanatitzada sota aquesta ideologia. Aleshores, la pregunta és... que ens veniu a explicar, no? O sigui, què és aquest cinisme? I aneu a contribuir que el seu negoci per comprar armes vagi millor i després veniu a passejar-vos per Barcelona. Jo, en tot cas, no vull cap fotografia amb una capçalera on hi hagi tota aquesta gent. Jo el que vull és anar a la manifestació de Barcelona amb els meus amics, amb el meu germà, i fer aquest exercici de dol col·lectiu, que jo crec que és el que serà la manifestació de dissabte. En aquest sentit és el que diem, nosaltres sempre serem al costat de la gent, però és que la manifestació de dissabte és de la gent i és per la gent, la que va patir, els familiars i els que encara estan a l'hospital. Aleshores, que no vinguin, no són benvinguts. El Borbó no és benvingut a la República Catalana. Molt bona tarda. Escolta, jo estic amb una persona que més de 50 metres sense oxigen no puc caminar, no podré anar al Parlament. Per tant, apoderareu a totes les cases de la vila, que vosaltres podem anar allà, la gent com jo, que no podem anar al Parlament, doncs ens presentem al nostre poble. És d'això el que em sembla que sempre estem, que si anem al Parlament i que l'any és polític. I no fa, bueno, jo soc de les persones que no cal que vingui a escoltar-ho, perquè com ens ho deia, està fa molts anys. Gràcies.
Gràcies a tu. Gràcies a tu. El compromís s'ha de mostrar a tota hora i en tot moment i a la mesura del possible. Per tant, sí, sí. Perfecte, moltíssimes gràcies. Bueno, i a més, mira, aprofito per enllaçar amb el que comentaves. Recordo que ara, com que aquí tots som republicans, no només és de la monarquia, vull dir que podríem fer un gran debat sobre la monarquia i dels negocis dels Borbons i tot plegat, sinó també recordo que fins fa 4 dies la samarreta del Barça portava Qatar de publicitat. I aquí també hi va haver molt de silenci còmplice per moltíssima gent. Bueno, és que és l'únic que ens donen diners, no sé què, no sé quants. La samarreta del Barça, eh? Vull dir, valors, valors. Vols, podem fer un debat després. Bona tarda. Gràcies per assistir a aquest acte. Això per d'entrada. I ara ve la pregunta. La llei de transitorietat la va fer només Junts per Sí o també hi heu participat vosaltres? L'hem acordat. Com deia abans, en tot allò que té a veure amb el referèndum ens posem d'acord. Sense cap mena de dubte. Portem molts mesos treballant-la, però ens hem posat d'acord. Per tant, és dels dos. Amb l'únic que no us heu posat d'acord és en quin dia l'ensenyareu? Sí que ens hem posat d'acord. Hi ha un dia, i no el podem dir ara, però hi ha un dia i ens hem posat d'acord també, i serà properament. Hi ha algú, en parlem molt de la llei de transitorietat, però què és una llei de transitorietat? Perquè potser hi ha algú que diu, no ho té massa clar, ens ho expliqueu, què vol dir una llei de transitorietat jurídica, què implica, quines lleis es repliquen, quines s'eliminen, etc. Molt resumit, efectes pràctics, seria com una declaració d'independència sense l'èpica. Què vol dir això? Que simplement, a partir d'aquell moment, la legalitat espanyola passa a ser substituïda per una legalitat catalana. També significa que les lleis catalanes passen a tenir vigència sobre les lleis espanyoles, però en aquells casos que, com sabeu, com que som una autonomia de fireta, en moltes coses no tenim competència. En moltíssimes coses no tenim competència. El tema de patents, el tema de controls de passaports, com es fa, com es deixa de fer, aduanes, moltíssimes coses, no tenim cap mena de competència. O sigui, tot el tema de si els autònoms no sé què, no sé quan, si això s'ha de pagar així, s'ha de pagar allà, aquest formulari funciona així, funciona així. Totes aquestes coses, com sabeu, Catalunya encara no ho tenim fet. O sigui, com heu comprovat aquests dies, tenim unes parts d'estructures d'estat que funcionen de meravella i que han passat la mà per la cara a teòrics estats que fa molts segles que funcionen com a tals. Però hi ha coses que encara no tenim fetes i llavors el resum de tot el que contempla és amb totes aquestes lleis, de moment, encara que el títol serà llei catalana, es copiarà literalment el que hi hagi de llei espanyola i després progressivament s'anirà substituint, progressivament. O sigui, això és una cosa que la llei de transitorietat vol dir, mentre no hi hagi una llei pròpia catalana, s'adaptarà a la llei espanyola. Sí, bona tarda. Una pregunta pel Ferran i una per la Mireia. El Ferran seria si sap què passarà el dia 3 d'octubre, perquè fa un parell de mesos que ja no es parla tant del 3 d'octubre. Suposo que és una estratègia per... Del 3 o del 2 d'octubre? Del 3. Sí, jo vaig entendre que es va dir que el dia 1 és el referèndum i el dia 3 es proclama si surt que sí. Llavors, des de fa un mes i mig o així ja no hi sento a dir això, però crec que el compromís continua. Llavors, la meva pregunta seria què passarà el dia 3 i què es preveu respecte a la reacció que tingui l'estat espanyol? Quina reacció preveieu els diputats que esteu pel sí? I si se sap qui serà el primer president de la República Catalana, perquè clar, això ho decidireu vosaltres. Qualsevol cosa, per provisional que sigui, s'ha de nomenar algú. La pregunta per la Mireia és com està la cosa per la Vall d'Aran, perquè és el territori català que més en contra està de la independència, però clar, l'alternativa de quedar fora de Catalunya i passar a ser província de Huesca, que tinguen tres, que és l'única solució que els hi queda, si no s'apunten amb això, què pensa la gent a la Vall d'Aran de tot això? Gràcies.
gràcies a tu per la pregunta. Mira, jo començaré, en aquest cas, responent-te, si et sembla, la pregunta de la Val d'Aran. Jo tinc claríssim que la Constitució catalana hi ha d'haver un punt que digui explícitament allò que diu que les Constitucions del món hi són. Diu, no, només Etiopia i algun altre lloc més. Un dels punts claríssims que hi ha d'haver la Constitució catalana és que la Vall d'Aran té el dret a exercir el dret a l'autodeterminació quan vulgui i com vulgui. Jo crec que això és una cosa sagrada. És una altra nació que circumstancialment, per motius històrics, doncs, forma part de Catalunya administrativament, des de temps immemorials, des de l'edat mitjana, però com que són un altre país, ells han de tenir el dret a decidir què vulguin ser. Si volen ser de Huesca, doncs mira, no sé, em sembla que era Huesca Màgico, no? Em sembla que es deia la publicitat de turística d'Osca, doncs mira, serà, Aran Màgico seran. I llavors així també els del cas Gürtel i tota la gent del PP que està imputat per càrrecs de corrupció podrà continuar anant a esquiar a la Vall d'Aran sense haver de passar per Catalunya, si Llosca i Llosca. Però jo el que tinc claríssim és que els aranesos han de decidir què volen ser, així com la resta de l'Occitània. Per la resta, pel que em preguntaves inicialment, el que et marqui la llei i que després s'ha de desenvolupar amb un reglament és que lògicament s'acabarà el recompte i aleshores hi ha un termini per al qual la sindicatura electoral farà públics els resultats. Farà públics els resultats. Què passa? Com sabeu, en qualsevol elecció, amb la llei espanyola és la Junta Electoral, aquí hi haurà la sindicatura electoral, qualsevol circumstància es pot denunciar per anòmala, si demana recompte de vots. Ostres, és que aquí a Vilanova hi ha hagut 10.000 vots a favor i 10.000 en contra. Ui, això és una cosa rara, anem a fer el recompte, a veure qui ha guanyat. Doncs, fins que no s'hagi proclamat oficialment els resultats per part de la sindicatura electoral, aleshores, en el termini de dos dies, aleshores serà quan la Generalitat, lògicament, assumirà el resultat del que sigui. Ja sigui, si és el no, que és eleccions autonòmiques immediatament. I si és que sí, doncs proclamació de la República Catalana. Això és el que està previst. Lògicament, nosaltres, amb l'escenari que ens trobarem, amb la gran part imprevisible que farà l'estat espanyol, farem nosaltres el que tenim previst, que és el pla, i el pla, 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 i en funció de l'altre, doncs mirarem si fem pla, i llavors potser una miqueta d'alguna coseta que no estigui prevista, però lògicament determinats per anar fins al final. Per tant, el dia 1, que està clar, és el dia 1 que passarà, però quan serà? 1, la proclamació oficial dels resultats encara està pendent, perquè si hi ha al·legacions o no hi ha al·legacions, i el que sí que està clar és on aquests dos dies després de la proclamació dels resultats electorals, dels resultats oficials, que el Parlament i el Govern ens assumiran les conseqüències, perquè per això aquest referèndum és vinculant. A mi no m'agradaria que fos el 12 d'octubre, així si puc demanar... el 9 d'octubre està bé, no? Així, País Valencià. 6 d'octubre, també. Bueno, en tot cas, la Vall d'Aran està complicat. De fet, només hi ha un ajuntament dels 9 que hi ha que ha dit que posarà les urnes. I això és doblement preocupant perquè dels 9 ajuntaments hi ha 5 que són del PDeCAT. El seu homòleg aranès, que és Convergència Democràtica Aranesa. Aleshores dius, què hem de fer amb això? Sí que és cert que si els ajuntaments no es comprometen, no? Si els alcaldes i alcaldesses no es comprometen, el govern doncs, habilitarà altres centres de votació, no? Locals de propietat de la Generalitat. Però estem al Pirineu i hi ha pobles que tenen 40 habitants on la Generalitat no té cap local. I aleshores, s'està intentant, el dia 30 presentem un manifest que és transversal de totes les forces polítiques araneses, on hi ha gent de Convergència, socialistes, hi ha gent de la CUP, hi ha gent de Podem, que el que demanem és als alcaldes que facilitin els locals de votació. I el termòmetre jo crec que serà aquest dia 30. Si tenim una bona rebuda de la població, ara la gent pot adherir-se al manifest, doncs al final serà la població, la pressió de la gent que farà que alguns alcaldes es moguin i obrin els col·legis. Hola, bona tarda. Jo volia preguntar més o menys la vostra impressió personal de quina... què pensa el Catalunya Sí que es Pot
i no dic tot en bloc, sinó tros, jo què sé, hasta individualment. A veure si d'aquí pot haver algun tipus de no oposició. Ja li ho dic, ajuda. És que no hi ha un Catalunya Sí que es Pot. Hi ha moltíssims Catalunya Sí que es Pot. I no ho dic jo, ho diuen en converses privades, però sobretot en converses públiques, qualsevol dels membres, i ho han dit, per exemple, l'Àngels Martínez, l'Albano Dante, són els que han verbalitzat més. Hi ha una diversitat de parers impressionant. O sigui, nosaltres, com us podeu imaginar, doncs amb el Joan Giné, l'Àngels Martínez, l'Albano Dante, en aquest sentit, amb tot aquest procés que s'està vivint, hi veu una oportunitat de transformació. El Lluís Rebell i el Coscubiela, doncs, jo crec que ja parla per si sol, no? Ja es defineixen per si sols. Tot i que tenen una oportunitat perduda tremenda i crec que això els hi passarà factura electoralment. Els hi passarà molta factura en un país independent. En un país independent, però fins i tot en una comunitat autònoma, si finalment perdem el referèndum. Perquè allò dir que sí, i després fer la puta de la Ramoneta, i després, quan tu estàs donant la cara, o sigui, l'únic procés revolucionari, democràtic, lògicament, però l'únic procés revolucionari que està ben ara mateix a Europa és el que estem fent aquí a Catalunya. I clar, que ells estiguin allà, darrere de la barrera, criticant majoritàriament, no donant suport, a vegades torpedinant, dius, ostres, de vosaltres no m'ho esperava. Jo crec que individualment alguns faran algun gest d'aquí al final. Confio. Tres que he explicitat, segurament pot ser la Jèssica Albiach, pot ser, i algú més. Però clar, està clar que no pots quedar, dius, ostres, a veure-ho és passar. I a més, ara està l'exemple d'aquesta setmana, amb tots els fets desafortunats i desgraciats que hi ha hagut, la que estan rebent l'Ada Colau, crec que és una mostra més de que es vegi clarament de que amb l'estat espanyol actual, potser d'aquí una altra generació, potser sí, però amb l'estat espanyol actual, amb la classe política actual, amb la classe mediàtica actual, amb la classe de poder actual, és impossible pactar un referèndum. I ells això se n'haurien de donar. I ells això se n'haurien de donar. Bastant important sobre els servidors que havien de funcionar pel recompte de vots. Tenim present que pot haver-hi un altre atac informàtic i deixar-nos una mica al pairo? Sí, possiblement hi serà. No? I possiblement també ens intervindran els mòbils i no podrem enviar whatsapps. I és igual, les paperetes són físiques. Per tant, triguem més o menys en comptar-les, el resultat és el que compta és quantes paperetes hi ha. I si ens hem d'esperar 2 o 3 dies per comptar manualment aquestes paperetes i tenir els resultats, perquè els de la Vall d'Aran han de baixar a Barcelona per donar de viva veu el resultat, doncs esperarem. O sigui, que facin el que vulguin, no em preocupa. El que és important és que els col·legis obren a les 8 del matí i que tanquin a les 8 de la tarda i que tot passi amb absoluta normalitat. I jo el que diria és que vosaltres hauríeu d'estar atents perquè no serà una jornada electoral com sempre. El com sempre aquest ja saps que no m'acaba de convèncer. Això vol dir que no val anar a missa i anar a votar després o anar a votar després del i després fer el vermut, o els joves doncs, sortir de festa el dia abans i anar a votar a les 8 menys 5 de la tarda. No, jo crec que tota la població de Catalunya ha d'estar permanentment mobilitzada aquell dia perquè hi pot haver intents de boicot de grups feixistes, unionistes, que caldrà evitar-los. Poden passar mil coses, per tant, jo crec que tothom ha d'estar de tenir el xip de que no serà com un dia normal, com sempre, sinó que hem d'estar amatents per assegurar que els col·legis tanquin a les 8 del vespre amb la major normalitat possible. Simplement per acabar de complementar, amb el tema de com sempre, però també les votacions
es faran igual com s'ha fet sempre, en el sentit també de que es farà com antes. Què vol dir com antes? De que simplement es fa acte de totes les meses amb un paper i un bolígraf dels vots emesos, dient quin sentit hi ha hagut de cada vot, i després per telèfon es diu, i lògicament queden les actes en paper. Vull dir que en aquest sentit, el que, si hi ha aquest atac informàtic, el que farà simplement és no agilitzar, impedir, torpedinar. Però ara bé, recordo, ara que ho has comentat tu, quan hi ha l'atac informàtic al 9N, els servidors que gestionen emergències de Catalunya van estar en risc. O sigui, de la mateixa manera que l'estat espanyol no ha compartit informació de seguretat amb els Mossos, no ha deixat que els Mossos estiguin a l'Europol, com sí que hi ha l'Exaina, aquell atac informàtic va deixar en risc la vida de moltes persones d'aquest país, fossin o no fossin independentistes, fossin o no fossin demòcrates. O sigui, que vagin en compte que els mòbils nosaltres ja els tenim intervinguts, però és que ho tinc claríssim, això ja fa temps. El 9N i l'11S del 2014 ja vam tenir els de l'Assemblea, un bon atac bastant divertit. O sigui, imagineu-vos un atac que fins i tot ell em trucava a mi, jo el trucava a ella, lògicament era impossible. Després, els teus propis mòbils ens trucaven a nosaltres, ens trucaven des de Polònia, o sigui que té la seva gràcia també. Però que si passa això, doncs escolta, mira, paciència, i ens comunicarem com antes, agafant el fixe o el que sigui, amb el tam-tam i colons missatgers. Però nosaltres ho farem fins al final. I en paper bolígraf, doncs si hem de fer-ho així, ho farem així. Però les urnes, que és una cosa alhora tan antiga i tan revolucionària i tan normal, les posarem a primera hora del matí i aquesta serà la primera victòria que tindrem, i després al vespre la segona victòria ens l'heu de donar a vosaltres, doncs dipositant, espero en aquest cas, vots a favor del sí. Una pregunta que va pels dos. Dieu que hem d'anar al Parlament, que estarem a la porta del Parlament, però en quants dies ho sabrem? Quan hi hem d'anar? Perquè clar, en principi estava previst que el 16 d'agost es presentés la llei en el Parlament, a l'ordre del dia, després això s'ha aplaçat, ara es diu si serà el 6, si serà el 7, esclar, l'Estat està fins a l'aguai, i hem de saber-ho almenys un o dos dies abans per preparar-nos i anar-hi, perquè hi serem, però això hauríem de saber una miqueta amb antelació, no? No sé com ens ho farem, no? Perquè si ho diem no ho podem dir, però no ho podem dir, però si... Bé, i l'altra, una altra pregunta seria, què penseu, o sigui, perquè el xoc de trens jo el veig abans del referèndum, estem parlant molt del referèndum, però primer falta veure si el podrem fer, si el podrem fer i com ho impedirà l'Estat. Ja sé que això no ho podem contestar perquè l'Estat no sabem el que farà i tot això ja ho sabem, però bueno, a nivell personal, vosaltres cada un té una opinió de què pot passar. Com ho pot prohibir l'Estat? A la primera pregunta, com ja ho vaig dir l'altre dia a la ràdio, el ple ordinari, ho he dit abans, a més, és el 6 i 7 de setembre. I la llei del referèndum, que ja la vam entrar a registre, doncs volem que s'aprovi en aquest ple ordinari. Això no vol dir que pugui passar alguna cosa excepcional, no prevista, i que es posposi, però la campanya electoral, si són 15 dies abans, doncs 14-15 hauria de començar, no? Perquè és un mínim de 15 dies de campanya electoral, si volem fer-ho bé, seguint els estàndards internacionals. Per tant, hi ha molt poc marge de dies per fer aquest ple d'aprovació de les lleis i la convocatòria. Jo estaria preparada a partir del dia 5, així amb la motxilla i... cantimplora, el que vulgueu, els bocates... I la tenda anar-la a comprar al Decathlon, no, ja? Suposo que se'n tindrà més estoc. A veure, tot això ja es vindrà, ja s'anirà veient, perquè nosaltres podem fer totes les planificacions, però us assegurem que per molt que preveiem i fem aquest calendari, jo crec que el dimarts a les 5 de la tarda passarà això, és que no l'encertarem per res. Perquè lògicament ells treballen amb una altra dinàmica, però el que sí que tenim clar, tot i que alguns en puguin tenir ganes, no faran excessives bajanades. Perquè estem al segle XXI i hi ha moltes coses que no es poden fer. O sigui, el concepte aquell d'anar a una parella de la Guàrdia Civil o una policia nacional a anar a treure urnes, us imagineu això en ple segle XXI? En l'època dels mòbils, a
anar allí una parella, encara que vagi uniformada i armada, amb 100 persones o 200 persones que estan allà fent cua o que estan simplement allà disfrutant del dia, potser fent el vermut que se l'hauran emportat allà, no? Això, portant les patatetes, les escopinyes i el vermut. Però hi haurà moltíssima gent, clar, és que al cap de dos minuts que facin això, diferents estats de la Unió Europea comencen a trucar a l'estat espanyol per dir, noi, què estàs fent? Què estàs fent? És que l'estat espanyol té l'oportunitat, i es resisteix, però té l'oportunitat de seguir el model de democràcia més o menys consolidades com poden ser les del centre Europa o el nord d'Europa, o pot seguir la vida de Turquia. Està en aquesta disjuntiva. Nosaltres el que volem és que la nostra causa serveixi per centrifugar i accelerar els processos de canvi de l'estat espanyol, perquè nosaltres el que volem és un país millor, però lògicament el que volem és també un país millor pels companys, amics, parents que de l'estat espanyol, perquè no és només per nosaltres, el que volem és millorar el món, lògicament la part del món on vivim, però també tota la resta del món. I ells tenen l'oportunitat d'entrar en un procés de reflexió amb el nostre procés d'independència. Ara bé, si entren en un procés similar al que està fent Turquia, doncs la Unió Europea es veurà obligada a actuar. Sí, sí. Bueno, no, per desgràcia és així, vull dir, no l'estan fent, a veure, i fins que no se'n van adonar, quan Cuba ja s'independitzava, aleshores els oferien un concert econòmic. Dius, ostres, noi, em sembla que vas una mica endarrerit, amb els temps històrics. Però a nosaltres ja els oferim tot, però és que hem anat 150.000 vegades a proposar canvis. No hi ha manera. Canvi de ritme. Hola, què tal? En algun moment de la campanya quedarà clar que el Principat de Catalunya és el primer dels territoris de la nació catalana que s'independitza o que exerceix el dret a l'autodeterminació? I la segona part de la pregunta és, en cas que guanyem, que guanyarem, la República Catalana, quina relació hauria d'establir amb la resta de territoris dels països catalans? Els països catalans, nosaltres és el que sempre expliquem, no? Té l'oportunitat del Principat, però mai podem oblidar, deixar de costat a la resta de territoris germans. Ells també han de tenir el seu ritme i nosaltres en un futur voldríem que la nació es digués Països Catalans, de la mateixa manera que a mi m'agradaria que Occitània també fos independent. I això és un horitzó futur i hem de col·laborar en el màxim possible perquè el procés de canvi que hem viscut nosaltres doncs es doni també a les Illes, al País Valencià, a la Catalunya Nord i a la Franja. Sempre ens l'oblidem perquè és molt estreta i molt llarga, però també estan allà i hi ha gent que està esperant per veure si ells mateixos poden activar aquest procés de canvi com l'hem activat nosaltres. No seria just que el Principat, la Catalunya independent, s'oblidés d'aquests territoris germans, perquè no seríem una nació completa. En aquest cas, el que s'ha previst és que simplement ho decidim entre tots plegats, ho decidirem nosaltres amb el tema de la Constitució. Però lògicament els que estem aquí presents vetllarem perquè el que és la resta dels països catalans no quedin despenjats d'alguna manera o d'una altra. Per escrit, però també pel fet aquest que també s'ha comentat d'alguna manera, és oferir l'opció de nacionalitat catalana a tothom qui visqui a la resta dels països catalans. Que això també és una cosa, s'ha d'acabar de veure com es desenvolupa, però també és una proposta molt interessant. El que està clar és de que la nacionalitat espanyola, els aquí presents, no la perdrem mai, perquè això diu la Constitució espanyola. O sigui, tindrem la nacionalitat catalana i la nacionalitat espanyola. Serem independents, però el passaport no el perdrem, ni el DNI. Per renunciar, però bé, ells se consideren que són espanyols. Per tant, pot passar una cosa, que nosaltres siguem independents, tinguem la nacionalitat espanyola i la nacionalitat catalana, i a la resta dels països catalans no siguin independents, però tinguin la nacionalitat espanyola i la nacionalitat catalana que els oferirem d'altres. O sigui que, en certa manera, els països catalans s'hauran fet realitat, perquè serem els únics parts de l'estat espanyol, uns independitzats i uns altres encara no independitzats, que tenim doble nacionalitat. A
Aviam, els fets de Barcelona han sigut molt desgraciats, evidentment, i com veiem vosaltres... Veiem si dret es veu millor. Com veieu si aquests fets afavoreixen o no afavoreixen tota la causa nostra, diem el procés o causa. O sigui, nosaltres volem la vostra opinió. Jo tinc l'opinió formada, però vull saber l'opinió dels nostres representants. Jo el que diria és que no cal barrejar coses, no té res a veure l'atemptat de Barcelona i el de Cambrils amb el procés democràtic de canvi que estem vivint nosaltres, i que no cal barrejar-ho. No caiem en aquesta trampa, perquè en realitat és el que estan fent ells, utilitzar uns atemptats, un fet com un atemptat, per intentar estendre aquest discurs de Mejor Unidos. Estan utilitzant morts, ferits, víctimes de la violència terrorista per intentar que l'unionisme doncs avanci una miqueta. I això jo ho trobo atroç. No sé ni quin adjectiu utilitzar per qualificar-ho. Nosaltres no, miserable. Nosaltres no ho hem de fer. O sigui, condemnem aquests atemptats, tota la solidaritat amb les víctimes, amb els ferits, amb els amics i amb els familiars, tot el suport a tots aquells que estan lluitant contra el racisme i la xenofòbia, que hi ha el risc de que s'estengui d'una manera preocupant arrel d'aquests fets, i contra això hem de lluitar, perquè la societat catalana, Catalunya, és un país que és inclusiu, sempre ho ha estat i no hauríem de canviar ara. També a tots els col·lectius que lluiten, tot el suport. I no ho barregem, no ho barregem, perquè nosaltres tenim el nostre propi objectiu democràtic i no hi renunciarem per res. Per tant, jo diria que no ho barregem. Hola de nou. Una pregunta que em faig jo bastant sovint. Aquests dies s'ha demostrat que tenim una policia collonuda, la veritat és que els he felicitat quan els he pogut. Tenim uns Mossos d'Esquadra. Aleshores la pregunta és, vosaltres dins del Parlament o el Parlament mateix, ho veieu clar la posició que tindrà els Mossos d'Esquadra el dia 1 d'octubre en cas de que l'Estat faci alguna oposició a la votació? Mira, jo el que et diré és que tothom farà el que li toqui fer. I encara més amb el conseller d'Interior ara que tenim, que és el Quim Forn, que té claríssim què ha de fer, sense cap mena de dubte. I a més, afegeixo una darrera cosa. I enllaço una mica amb el que ha comentat la Mireia. Els Mossos s'han sentit molt agraïts per la ciutadania, pel suport que han rebut. Els Mossos, els serveis d'emergències, Creu Roja, que ha fet atenció psicològica, els voluntaris de protecció civil, i tota la gent que ha estat implicada, que estem parlant de centenars de persones i també milers de persones que solidàriament han contribuït no només per l'emergència aquesta en qüestió, sinó també per continuar cohesionant i teixint una societat de persones lliures i iguals davant del repte aquest que ha passat, que davant de l'amenaça que pot haver doncs, més mostres de xenofòbia i de racisme. Per nosaltres hem d'anar amb una ciutat diversa, però perfectament cohesionada. Doncs, per exemple, ara els Mossos s'han sentit molt dolguts. Per què? Doncs perquè els sindicats de policia, de la Guàrdia Civil i de la Policia Nacional han criticat moltíssim l'actitud de la Generalitat i, lògicament, del cos dels Mossos. I doncs, clar, això és una manipulació horrorosa. I crec que això... A molts Mossos també els he obert els ulls, a molts Mossos. O sigui que el dia que toqui, tothom estarà al lloc que li pertocarà, això no tenia cap mena dubte. I vosaltres, torno a fer una pregunta que tots segurament us deu fer. Us imagineu un Mosso retirant una urna, encara que hi hagi un mandat judicial? No passarà, no passarà. I si hi ha Mossos unionistes, que també n'hi ha,
totes les professions tenim una mica de tot. Hi ha un protocol d'actuació que tenen tots els cossos de seguretat, que és el principi de proporcionalitat. Això què vol dir? Que si la conseqüència de la intervenció és més negativa que la de la no intervenció, doncs no intervenen. I això vol dir que si hi ha 200 persones a les portes d'un col·legi electoral, encara que hi hagi Mossos que no obeeixin l'ordre del conseller o del president, doncs hi és el poble per evitar que aquests també puguin boicotejar el referèndum. Bona tarda. Un cop es guanya el referèndum, com es guanya el coneixement internacional de la República? Això és una cosa que fa mesos, per no dir anys, que s'està treballant. Abans més ho fèiem les entitats, en aquest cas doncs, l'Assemblea havia fet bastanta feina amb totes les assemblees exteriors. Després també s'hi va anar sumant també Òmnium amb accions. I ara, doncs, lògicament, amb el conseller Romeva s'ha intensificat molt, també hi ha la tasca del Diplocat, però una cosa que hem de tenir claríssim. S'han fet moltíssimes reunions. Nosaltres n'hem fet, la CUP també n'hem fet moltíssimes, com a diputats, també com a grups, però no hi ha cap país del món, perquè això és una tradició diplomàtica, és gairebé com una llei no escrita, de que cap país del món es posi en política interior d'un altre país. I només es posicione quan hi ha un fenomen que és irreversible. I en aquest cas, quan vegi que la independència de Catalunya és irreversible, totes aquestes diplomàcies que amb reunions internes han mostrat, per dir-ho de manera, no simpatia, sinó simplement empatia, dic, ostres, molt bé, sembla comprensible les vostres reivindicacions, semblen justes, però ningú ens ha dit que ens reconeixerà. Doncs quan tot això sigui fruita madura, els diferents reconeixements cauran. Quan hi ha totes les independències dels països bàltics o d'Eslovènia o de Croàcia, van proclamar la independència, però jo us asseguro jo que el mateix dia, i de dos dies abans, i tres dies abans, i una setmana abans, les principals potències en aquell moment no els hi reconeixien. Pareu, que esteu fent el boig, que no els reconeixerem mai, no sereu mai independents, les fronteres són sagrades, són intocables, l'URSS no es toca, que té un gran exèrcit, que és una potència nuclear, que té el KGB, Iugoslàvia no es toca, patapim, patapam, tots aquests argumentaris. Aleshores, mica en mica, les coses van canviant. Per exemple, amb aquestes independències va tenir un paper determinant un país que es diu Islàndia. Islàndia, que té la població similar, tot i que tenia la superfície Portugal, la població similar de l'Hospitalet de Llobregat. Però Islàndia, tot i que a mi no m'agrada, pertany a l'OTAN. Va ser Islàndia, un territori allà llunyà, solitari, que ara és un programa de ràdio RQ, que és un paisatge magnífic, on tots són rossos i ulls blaus, no són gaire alts, són més baixets. Doncs va reconèixer aquell. I després, mica en mica, van anar passant els mesos i van anar caient tota la resta. I, per exemple, el que va ser paradigmàtic és quan ho va reconèixer Alemanya, la cosa ja el feia baixada. Perquè els països més centralistes, com França o Espanya, ostres, els hi va costar bastant. Per exemple, a Kosovo està gairebé reconegut per la immensa majoria de països de l'ONU, i qui no el reconeix? L'estat espanyol. Escolta'm, és que la Terra és plana, perdoni, per molt que ho digui vostè, tothom té clar que la Terra és rodona. No, però és que la Terra és plana, bueno, vostè vagi dient el que vulgui. I si nosaltres ens van reconeixent la resta de països, hi haurà un moment, doncs, que l'estat espanyol s'haurà de ser, primer, en una primera etapa, a negociar actius i passius, o sigui que si voleu posar en alguna rotonda un tanc o un F-16 per decorar, perquè no sé què en farem, d'un caça o d'un tanc, o voleu vendre per ferralla, doncs vosaltres podeu demanar-ho. I dieu a l'alcaldessa, Neus, escolta'm, volem un tanc per una rotonda. I li emportarem de torretes en plantes per fer bonic, perquè ja que no serveix per res, perquè un percentatge és nostre. Això serà una primera etapa. Però després la segona etapa serà a veure com fem el reconeixement. Hi haurà d'haver un moment que amb ells més per força i nosaltres més de grat, hi haurà d'haver un intercanvi d'ambaixadors, que en aquell moment serà la independència plena, perquè Espanya ja reconeix que ets una república catalana independent. Em sembla que hi ha dues paraules, no? No, ja no n'hi ha més. Perfecte. Bé, doncs, és que anava a dir això, que se'ns va fer fosc. Si hi ha algú que vol fer una última pregunta... Perdona, Maxim. Sí? Una última pregunta.
I aprofito per dir, així ja immediatament us podreu aixecar, que convidem a Coca i Moscatell, i després que tenim uns vanos fantàstics, que us els podeu agafar allà. Perdona, que t'interrompo. No és una pregunta, només era dir que m'ha agradat molt sentir que la CUP i el Junts pel Sí feu un bloc de ningú, perquè a vegades ens hem fet espantar. D'acord? Vull dir, m'ha agradat molt sentir-ho i espero que es mantingui. Per què no patiu? Perquè no és un dia de Mireia Servidor, que és així de sèrie, no estem fent teatre ni molt menys, és així. Perquè amb la Mireia hem fet vida pública i vida privada també, vull dir que hem fet allò... No tenim una fe al Parlament, però vull dir que hi ha molt bona relació i és així. Però és que oblideu-vos dels diaris, de les teles, tant d'allà com les d'aquí. Oblideu-vos, perquè interpretaran, ostres, és que la Mireia passava pel passadís i no m'ha saludat. Oh, això vol dir que hi ha mal rotllo, i llavors ja veus allí uns titulars, mitja pàgina o tres quarts de pàgina, no sé què, no sé quants, inventant-se coses. I això ho ha fet tant el periòdico com la Vanguardia. O sigui, no estem parlant del País, el Mundo, l'ABC, la Razón, que també, allò, bueno, allò ja és ciència-ficció, literalment, sinó simplement mitjans d'aquí, El periòdico, en aquest cas, em porta la palma. La Vanguardia també n'ha fet algunes, I jo, per afegir, també hi ha periodistes de Catalunya Ràdio, TV3, no? Televisió Ràdio Públiques, que fan preguntes que són complicades. Aleshores, si a tu et pregunten, a tu t'agrada Santi Vila com a conseller? No, perquè no comparteixo la seva visió de les polítiques culturals, no? Quan era conseller de Cultura. Tu voldries que Santi Vila fos conseller a partir del 2 d'octubre? No, jo no ho voldria. El que passa és que no sóc la presidenta del govern, no? Que és qui tria el govern, i si jo fos president del govern triaria un altre conseller de Cultura, però això és una evidència de sentit comú. Això s'utilitza després per dir que la CUP ha atacat el PDeCAT perquè ha dit que vol a Santi Vila fora del govern. Bueno, però és que no hi ha més. Tot allò que fa referència al referèndum, parlem molt, discutim molt i hem arribat a acords en tot. Per tant, moltíssimes gràcies. Només una observació, vist des d'aquí dalt. Moltes vegades ens trobem amb preguntes i hi ha gent que li agrada tenir un minut d'or i s'està un munt d'estona. Crec que hem sigut una gent molt civilitzada, preguntes curtes, respostes. Moltíssimes gràcies per ser aquí. Estigueu atents a les propostes que us anirem fent. Us recordem que a la plaça del Pou, a l'entitat de la Unió Vilanovina, estem venent les samarretes, tiquets pels busos, etc. D'acord? I ara, doncs, la Coca, el Moscatell i els Ventalls.